Ens trobem al 90è Aplec Pairal de Calella i ara mateix anem a entrevistar alguns dels membres de la Cobla Juvenívola de Sabadell. Ens trobem amb Valentí Maimó, un dels membres de la Cobla Juvenívola de Sabadell, i li anem a fer un parell de preguntes. Valentí, com estàs? Bé, estic molt bé. Quan sempre que estic a l'Aplec de Calella és una cosa especial per mi i per la Cobla, clar. Quants anys fa que està organitzada aquesta Cobla? Aquesta Cobla, mireu, l'any passat vam celebrar els 40 aniversari, 40 anys de la Juvenívola de Sabadell, dels quals, fixa't, 40 anys d'existència de la Cobla Juvenívola i fa 39 anys que venim a aquest aplec. I com a grup, quines sardanes preferiu per tocar? Bé, normalment un aplec, comencem al matí amb una sardana més musical, de més qualitat, o sigui, més per escoltar, per començar tranquil·lament l'aplec, i les sardanes més airoses es guarden una miqueta per més endavant, a final del matí, a la tarda. I després de tants anys tocant en aquest aplec, com us sentiu? Per nosaltres, l'aplec de Calella és l'aplec pairal de Catalunya. Una miqueta a l'aplec hi ve el cor del sardanisme, no? Es reuneix aquí. Grans cobles, un marc fantàstic. La tradició dels anys que porta l'aplec, el mar. Ja comencem el dissabte a la nit. Es crea un ambient fantàstic. Ens acompanya la lluna, la remor de la mar, sonen les sardanes, el passeig està ple. A la tarda fem el concert, que també hi ha molta gent, moltes orelles escoltant, per la qual cosa, quan estàs allà a la tarima, doncs fa una miqueta de patxoca i de miqueta de respecte veure tanta gent. I el diumenge ja és, diguéssim, l'aplec solemne, no? L'aplec solemne de Calella, que doncs, pels músics de Cobla doncs, és una data molt assenyalada.